la cara propositiva d'aquesta anàlisi contrasolucionista, diguéssim, que jo proposo en el llibre, és precisament això. I no es tracta de resoldre o conjurar els problemes amb solucions millors, sinó que molt abans el que tenim és un desafiament, que és el d'atrevir-nos a saber i atrevir-nos també a no saber. Aquesta por no es conjura amb experts, sinó amb la capacitat de viure en el no saber i de fer-ne una condició pel desafiament, per l'exigència, pel coneixement, perquè no és recrear-se en la ignorància, no és dir, bueno, som ignorants i què, no, sinó no, que no sapiguem resoldre o no sapiguem pensar o no sapiguem què passarà, no?, amb el nostre futur immediat, doncs el que no pot fer és fer-nos més esclaus d'aquesta ignorància, sinó al revés, reapropiar-nos del no saber. Tenim bastant la sensació com a societat i com a conjunt de la humanitat que no hem après res d'allò important. És a dir, que sabem moltes coses, tenim molts coneixements, ciències, tecnologies a disposició, però potser allò que faria que alguna cosa de la vida important hagués canviat, és a dir, que haguéssim après d'anteriors crisis i d'anteriors conflictes i d'anteriors catàstrofes, no ha canviat gens, no? I que sempre estem tornant a començar des del punt més baix. O sigui, per mi era molt, molt important, quan parlem d'educació, tornar a analitzar quins són els tipus de poder i d'autoritat que funcionen avui en el sistema educatiu en continuïtat amb d'altres. El sistema educatiu és part dels sistemes institucionals i burocràtics del nostre temps. Aleshores, diem molt que els mestres han perdut autoritat, com els pares han perdut autoritat, etc. Però amb això el que estem fent és no veure quines noves formes d'autoritat s'han instal·lat en el sistema. I són aquestes formes d'autoritat buides de rostre, buides de... Que no funcionen des de la verticalitat, sinó des d'un continu, i és aquest continu procedimental de burocràcia, finançament, rendiment de comptes, austeritat com a amenaça d'aquesta incertesa de no sabem si l'any que ve podrem seguir amb aquest projecte, per dir qualsevol exemple que avui està amenaçant constantment la pràctica de molta gent, de molts docents en el cas de l'educació, però també podríem estendre-ho a molts altres àmbits socials, col·lectius, del tipus que siguin, no? Hi ha hagut tota una operació molt, molt ideològica i jo penso que molt intencionada com d'obsolescència programada dels mestres, no? I contraposada a la tecnologia com allò que ve com a la constatació, no? la prova objectiva que no estan prou adaptats al seu temps, que no dominen les eines del seu temps, que no estan a l'alçada dels reptes i de les innovacions del seu temps i, per tant, que s'han d'adaptar sota forma, aquesta forma tan perversa de la tecnologia, d'adaptar-se és actualitzar-se, no? Igual que actualitzem el sistema operatiu d'un ordinador, doncs nosaltres ens hem d'adaptar. Però clar, evidentment, els oficis de l'ensenyament no funcionen des d'aquesta lògica. La renovació és constant, la pedagogia sempre ha estat una pràctica de renovació, de reinvenció. Per què? Perquè cada cop arriben vides noves a una aula, cada cop arriben temps, temporalitats, moments de la història nous en una aula. I si algú sap fer això, són els mestres, precisament. Relacionar-se un cop i un altre amb un temps i amb unes vides que no són les seves, no? Sinó que són les que estan arribant. I relacionar-se amb els que estan arribant no és actualitzar el sistema operatiu, no és haver-se d'adaptar, no, al dictat d'unes... Dic el cas de les tecnologies, però valdria també pels llenguatges, per les maneres de funcionar i tot. I amb això el que s'ha creat és aquesta sensació, a vegades, a més, molt patida, no? Patida íntimament, subjectivament, quasi com una destrucció de la pròpia persona, no? I del propi ofici de molts mestres que diuen jo ja no sé ensenyar en aquest temps. Això és una gran derrota, no? Que s'ha infligit sobre tota una professió a la que s'ha sotmès a través d'aquesta sensació.